Això és el que convé. Que hi hagi un acord entre el govern de l'Estat, que és qui té els principals instruments de resposta a la crisi econòmica, els sindicats i els empresaris per trobar sortides amb aquesta crisi econòmica. I és evident que les sortides de la crisi econòmica no passa per les velles fórmules com pot ser seguir abaratint o flexibilitzant el mercat de treball. No estem davant d'una crisi produïda pels costos laborals. Estem davant d'una crisi d'escala global, la negociació, la recerca d'un nou model de finançament que permeti trobar per primer cop a Catalunya, després de tants anys d'autogovern, un finançament que sigui just, transparent i solidari. Per tal d'aconseguir-ho, des d'Iniciativa, prioritzem la unitat dels partits polítics catalans. Farem tot el possible, junt amb la resta de partits del govern, per tal de poder trobar resolucions consensuals en Convergència i Unió que ens permetin trobar un mateix camí, una mateixa proposta i poder ser més forts a l'hora de poder negociar amb l'Estat.